Carlos Carrizosa va reclamar ahir des de Calilla que les administracions catalana i estatal destinin ajuts a fons perdut per garantir la sostenibilitat de les empreses dels sectors del turisme, la restauració, el comerç i l'oci nocturn afectats per la crisi del coronavirus. El líder de Ciutadans i cap de l'oposició al Parlament va advertir que, en cas contrari, els municipis turístics com el nostre poden patir un procés de desertització econòmica. Los autónomos, los comerciantes, el turismo necesitan ayudas a fondo perdido porque el cierre de todos los locales comerciales del turismo, del ocio nocturno, que aquí en Calella de Mar están cerrados, como todo el mundo sabe, desde hace mucho tiempo, alguno de ellos ya va a marchar de la población, esto puede desertizar una población turística com Calella de Mar per a quan passi el Covid. Va dir que la gestió de la crisi que està fent el govern de la Generalitat és absolutament nefasta i va acusar a Junts i Esquerra d'estar més preocupats pels seus interessos polítics. A tot això va assegurar que la pandèmia suposa un nou revés per la destinació turística local. Aquí s'han juntat dos qüestions. Una, ya el impacto que tuvo sobre el turismo con los desagradables incidentes que hubo con la Policía Nacional y la Guardia Civil en los hoteles de Calella, que eso desprestigió mucho a la población y la dañó en su imagen de cara al turismo nacional, y luego a eso se han añadido los problemas del COVID. Des de Calella, el cap de l'oposició al Parlament va anunciar que el seu partit ha esmenat els pressupostos generals de l'Estat amb tres propostes relatives a la comarca del Maresme. Són la reforma del litoral, la millora del servei de rodalies i una proposta de suport al teixit turístic.